Molt bona tarda a tots i a totes. Jo sóc la Nuriel i avui us porto un nou micropodcast. Avui, Dia Internacional de la Dona, dia 8 de març, us porto el significat del color violeta. Però abans d'explicar-vos el significat de per què la lluita feminista la podem representar amb aquest color lila o violeta, us vinc a portar una petita reflexió que penso que és important pel dia en el que estem avui. Doncs bé, avui és el dia de la dona, és el dia de mirar enrere i en recordar-nos de totes aquelles que un dia van lluitar pels nostres drets i els nostres ideals i poder arribar al que tenim avui en dia. Tot i que no tenim encara la plena igualtat, s'ha de recordar d'aquelles primeres dones que no es van conformar amb la vida que portaven i van voler capgirar-ho tot per arribar al que moltes tenim avui. Però també és un dia que hem de mirar endavant i hem de mantenir tot això que aquestes dones en el passat van treballar, inclús van morir per portar aquests drets i ideals que tenim ara, però hem de mirar en un futur i hem de pensar com podem arribar a aquesta igualtat plena que avui dia tothom sap que no tenim. Volem una igualtat on la dona tingui les mateixes oportunitats, on no se la jutgi només pel simple fet de ser dona, on cada dona pugui fer el que vulgui i sobretot on no hagis de recórrer un camí més llarg o amb més obstacles només pel simple fet de ser dona. I moltíssimes altres coses que ara mateix em puc deixar i que us convido a tots vosaltres a que les deixeu als comentaris. Quin tipus d'objectius o d'igualtat creieu que manca ara mateix. I bé, sense més dilació, anem al tema d'avui, que és el per què les dones, el símbol de la reivindicació d'igualtat, de feminisme de la dona és el violeta. Doncs bé, hi ha diferents versions del tema, us explicaré unes quantes, us explicaré quines m'agraden i quines no. Per començar, un dels significats podria ser que la barreja del color blau, que normalment simbolitza a l'home, i el color rosa, que simbolitza a la dona, aquesta barreja fessin el color violeta i amb aquesta barreja se li dona com el sentit de la igualtat de gènere. A mi no m'agrada aquest significat, simplement perquè penso que els colors no tenen gènere, és a dir, el rosa no significa la dona ni el blau significa l'home, cadascú pot portar el color que vulgui i penso que no hauria d'influir aquest fet, no? De dir aquest color és per tal gènere i aquest altre per tal altre. No, penso que la igualtat és igualtat i que sí que podria ser que en un principi, en un passat, s'utilitzés aquesta mena de simbologia per poder identificar cada un dels gèneres, però crec que ara mateix està molt caducat i espero que aquest no sigui el significat real, però entenc que en un passat doncs ho pogués ser. L'altre explica que en els principis de la lluita feminista, és a dir, la primera dècada del segle passat, els colors reivindicatius eren el vermell, el verd, el blanc i el violeta. S'explica que el color blanc simbolitzava el fet de ser honrat tant en la teva vida política com en la vida personal. I el vermell podia portar confusió, ja que es podia confondre amb alguns de la simbologia de partits polítics, no? Sobretot d'esquerres, sempre ha sigut el color vermell una identificació i una simbologia. Doncs bé, el color verd al final donava simbologia més a partits polítics, ja que era el color verd, com tothom sap, és el color que simbolitza l'esperança i era com l'esperança per un nou canvi, un nou moviment. Per tant, que el color lila i el color violeta van ser els que al final van donar color a aquest moviment. I la simbologia que se li dona és que el color violeta és la sang real que corre per les venes de cada una de les lluitadores del feminisme, de la igualtat, etc. I bé, ara us vinc amb la teoria que és la que és més popular i la que es creu que és més real, en el sentit de que el color lila és el que dona color a aquest moviment feminista. Doncs bé, es tracta de l'incendi de la fàbrica Triangle Shirtwaist de Nova York. Doncs l'any 1911, més de 140 treballadores d'aquesta fàbrica van perdre la vida en un incendi. La majoria d'aquestes dones eren dones joves, immigrants de procedència jueva i italiana, que confeccionaven camises d'home que majoritàriament eren de color lila. O sigui, la fàbrica aquesta era de camises de color lila per homes.
Doncs bé, aquestes dones treballaven en unes condicions horribles, ja que treballaven més de 10 hores per dia, inclús treballaven 7 hores el dissabte i, a més, el salari era molt baix. O sigui, eren unes condicions bastant deplorables per les dones, molt precàries i duríssimes, en conclusió. Doncs bé, mai es va poder arribar a demostrar, però la llegenda explica que un dels empresaris de la fàbrica va voler calar foc i va ser el culpable de l'incendi de la fàbrica, però ho va voler fer amb totes les treballadores dins, com a resposta a les protestes i a les vagues que les treballadores organitzaven per aquestes condicions tan dures que tenien a la feina. Doncs bé, explica la llegenda que aquest empresari va voler calar foc. I la llegenda conclou que el fum que sortia després de l'incendi de la fàbrica i va donar la volta a tota Nova York era de color violeta, de color lila, a causa de que les camises que confeccionaven eren liles. I es veu que quan va sortir aquest fum de color lila va ser un dels símbols que van dir per les dones que lluiten, que protesten, que han mort en condicions deplorables, agafarem aquest color i serà el símbol de les dones. Aquesta és la teoria que per mi és més bonica, que és més maca. Òbviament el fet és una tragèdia, però és l'opció que més em crec, tot i ser una teoria o una llegenda. Ningú sap ben bé per què tenim el color lila com a símbol, però penso que és un color que demostra molt, que ara mateix el veiem amb uns altres ulls, i que sempre que el dia 8 de març una dona porti alguna peça de color lila, és que la lluita continua encesa. I això per mi és molt important, i és per això que avui, encara que no em veieu perquè això és un podcast, porto una samarreta de color lila. I doncs bé, fins aquí el micropodcast, espero que us hagi agradat molt i que em deixeu als comentaris les vostres opinions. Un petó.